How did this happen? Come on, Steve, you're waiting for you. Oh, I don't know, Ian. Why can't we just hang around here for a while today? You can help me pay some good music. It'll be fun. That's your idea of fun. I want to be with people. Mira el gosset. Mira el What's wrong with gosset. that, Steve? Oh, come on, you'll Has vist quin Hurry gosset? up and get on your shore. Eren 5 hores al vol. Va anar guai, va dormir al Bruc i vam poder menjar allí a saco de ràpid. Vam anar clavats al control de passaport, al no sé què, menjar. També vam tindre el moment just per menjar, d'acabar de menjar, es va despertar el Bruc, vam agafar i vam pujar a l'avió. Però es va portar superbé el tio. Vam estar en una fila de 3, que no ens van deixar aquesta vegada seient 8. Vam anar distraient. He never wanted to leave. I al final diria que va dormir, però molt poc. I tried to get him out once. I el tio va resistir tot el vol sense fer el marrano. O sigui que molt bé. A mi el que més em preocupava que era això, que la pogués liar molt als avions, i de moment s'està portant superbé. I res, el vol va ser molt xulo perquè a més vam passar per sobre de Cuba i vam veure el Carib des de dalt. Now look, Eve, you can stay if you want to. I'm not going to keep George waiting. I res, i vam arribar aquí, vam aterrar a l'aeroport de Libèria. Quan vam baixar de l'avió, fotia una calor que va ser com entrar a una piscina. Bueno, és el que hi ha, no hi ha més. Mira com contenta estava. Ja vam llogar el cotxe i vam fer una parada tècnica a un lloc que es deia el Paraje del Dirià. Un hotel que està a prop d'un lloc que es diu Santa Cruz. Era una caseta molt familiar, hi havia el noi que la portava, tenia 3 nenes i el Bruc es va tornar boig quan va veure les nenes. I li van deixar jugar amb les seves joguines i s'ho va passar superbé. I l'endemà ja vam posar-nos en ruta, vam fer 4 hores de carretera. Són les 6 del matí. 6 de la mañana. Bueno, 6:42. I després ja vam vindre cap aquí. Venint cap aquí, a l'altura de Playa Naranjo, anàvem a agafar una carretera. El tio del lloguer de cotxes ens va dir que la carretera era xunga, però no va dir que estava en obres. I quan vam arribar, havia un pavo amb uns conitos. El noi ens va dir que la carretera estava tallada perquè l'estaven arreglant. I vam arribar igual a les 9 del matí. I ens va dir que fins a la 1 del migdia no obrien. Però que casualment a 50 metres endavant hi havia un lloc que podíem anar allí a prendre alguna cosa i va ser en plan tourist trap. I era un hotel supermaco. Amb la piscinuca, no sé què, i era en plan, bueno, estarem aquí 3 hores, ens fotrem una sablada que no veas. I vam estar allà i ens vam banyar. A la platja, que era com una platja semiprivada de l'hotel. I ens ho vam passar superbé. Vam passar allí el rato, vam dinar superbé. Vam menjar boníssim, una tonyina a la planxa superbona. I de preus superbé. Va ser un aprenentatge d'aquests que t'has d'aprendre la vida com ve i les coses com surtin. Aleshores, després que van reobrir la carretera, el Joan va agafar el cotxe. Lo xungo va ser que realment ni carretera ni polles. Bueno, sense asfaltar, tot de pedra, i a sobre estaven fent obres, o sigui, passaven camions, excavadores... Deuen estar fent com una carreterota més línies rectes perquè passi per allí, però que està tot empantanegat.
I va ser com, en plan, quasi 2 hores d'estar tot el rato allà, en plan, uah. Mama, tinc por! A mi no em mola gens conduir, sóc el pitjor conductor del planeta. I a més va ser un trunyo perquè t'anava dient, dic, estàs gravant aquest desastre però com que el Bruc anava dormint i tu anaves amb una mà agafant-li el cap perquè anava així tot el rato, estava mirant els vídeos, només hi ha un vídeo que vaig per un tros recte mega ample que sembla una autopista i llavors és com pavo, tio. Però, no sé, em va molar. I vam fer 2 hores més fins a arribar on estem ara. Això estem en un poble, per dir-li d'alguna manera, perquè són tot cases sueltes i un parell de bars, un parell de restaurants, un súper que és molt petit. Que és Montezuma, crec, la illa de Cabulla, la Punta Arenas, no? O Punta Arenas era abans, no? Que es diu Cabulla, que està passat Montezuma. Estem en un lloc que es diu Howler Monkey i que són com unes cabanyetes molt xules que a baix tenen la cuina i el lavabo i a dalt tenen les habitacions. I té la particularitat que tenen uns arbres aquí que pel matí passen els micos udoladors que fan un soroll que flipes, supergreu, en plan... Però no fan això, fan una altra història. Però, el Bruc també sap fer soroll. Si no fos perquè després els vam veure i són superpetits, que són com els caputxinos, tu sents el soroll i penses que hi ha gorilaques per tot arreu i fa una mica de ginya. I aquí en aquestes cabanyetes estem superbé perquè hi ha una piscina i el Bruc s'ho està passant teta remullant-se a l'aigua. A Howler Monkey el porta un tio que es diu Jim, que és irlandès. És una mena com d'Indiana Jones retirat, més sec que la Mojama, però després té puntillos amb que pots parlar una mica amb ell i sembla enrotllat. Fa 2 dies vam anar a una cascada que està aquí prop de Montezuma. Hi havia un guia turístic allí plantat al mig de les pedres i deia, esto es muy peligroso. Bueno, van haver moments que sí que vaig flipar perquè portava el Bruc a sobre i m'hagués pogut fotre una castanya i si em foto una castanya se'n va ell a terra. Van haver moments així una mica perquè el Joan el portava en braços i allò d'haver que has de saltar d'una pedra a una altra i dius, ai, Déu meu. Però al final no va passar res. Què més hem fet? Ahir vam anar a Isla Cementerio. Aquí davant de Cabulla hi ha una illa que hi pots anar caminant quan baixa la marea, que és 2 vegades al dia, i tenen un cementiri allí. Vam estar per allà passejant i és curiós de veure. Hem anat al Cabo Blanco, que era una reserva natural i tal, a fer un trekking. És un trekking de 5 quilòmetres que va fins a una platja, però hem arribat al quilòmetre 2. Quan faltaven 3 quilòmetres estaven ja tan fundits de portar el Bruc a sobre.
ens estem emportant la motxilla, però em sembla que si portessin la motxilla amb la caldofarraca que fa aquí, acabaria allí, que es quedaria, me l'hauria de treure com la piel de la magdalena de sobre i seria una mica conyazo. I aquesta és l'altra cosa, hem vist més monos des de la cabanyeta que tenim allí, exacte, Titi, allí dalt. I allí només hem vist el gos mono, no sé si és un lemur, no sé què és aquell animal. I una aranya molt petita. Quan després, l'altre dia que vam anar a prendre alguna cosa a Montezuma, hi havia uns ocells del copón, que eren en plan ave del paraíso, jo que sé què era allò. No és que semblés Collserola, però hi havia animals guai, però tampoc desfassat. i no sé, molt guai. Ara estem aquí en un xambao que hi ha davant del mar, amb una hamaca, i mola. El que pensava ara és amb el canvi d'haver vingut de Nova York fins aquí. El canvi d'estar allí abrigats i passant rasca. Va ser arribar aquí i tindre la sensació que realment havia començat el viatge. Ara, després de Cabulla, demà marxem cap a Monteverde, al Bosque Nuboso. He llegit avui que eren quasi 1.500 metres d'alçada i que potser fa una mica més de rasca, o sigui que perfecte. Són com unes 3-4 hores de conduir, després una hora i mitja de ferri, que el Bruc no ha pujat mai a cap barco i serà guai.